L'actualitat del territori ens acosta avui dues iniciatives relacionades amb la mobilitat. Una és el Bicing, el transport públic en bicicleta que funciona des de fa setmanes a Barcelona amb un èxit notable. D'altra banda, a Tarragona han ampliat les places d'aparcament al carrer que fins ara eren de zona blava. A Tarragona, des d'avui, els conductors de la ciutat poden estar més contents. L'Ajuntament ha eliminat 500 places de zones blaves. Alguns d'aquests espais són en carrers força cèntrics de la ciutat, com aquest de l'Avinguda Vidal i Barraquer, que aquesta tarda el mateix alcalde, Josep Fèlix Ballesteros, ha repintat de blanc. Les zones blaves no han de ser mai un recurs recaptatori, sinó un recurs per facilitar la rotació en l'aparcament. Per tant, accions com aquestes d'haver de pagar en alguns parquímetres de la ciutat s'haurà acabat. I això, evidentment, ha estat ben rebut pels conductors. I també pels veïns dels barris. Jordi Miret és de l'Associació de Veïns del barri de Sant Salvador i aquesta tarda ens ensenyava l'últim tiquet que ha pagat a l'Avinguda Vidal i Barraquer. Jo veig una cosa molt acertada perquè els que venim del barri doncs almenys tinguéssim un trosset per dalt a la rama o algun lloc que poguéssim aparcar, perquè el que volem baixar hem de deixar els cotxes a dins d'un pàrquing. Minuts després, els operaris acabaven de clausurar els parquímetres.